participar en la construcció del futur i també en la participació en el dia a dia d'aquest futur. I per tant, lligant el que deia abans i el que dic ara, doncs hem de tornar a posar a Catalunya al món, amb valors, amb aquests valors que ens han identificat i que sempre ens han representat. I en aquest sentit, aquest futur també ha de garantir l'estat del benestar. Aquest estat del benestar que avui inclou la pobresa i avui inclou aquesta exclusió social, però que hem de lluitar perquè en aquest futur, amb aquestes noves generacions, aquest estat del benestar, doncs hi hagi menys pobresa i hi hagi menys exclusió social. I tot això passa en un moment en el qual, com ha dit també Jaume Torrenader, tenim una mica de convulsió social i política, arran del que és el nou estatut i sobretot la sentència del Tribunal Constitucional sobre el nou estatut. I quina és la situació en la qual ens trobem ara? Quin és el marc polític en el qual avui fem aquesta escola d'estiu? En primer lloc, en una situació en la qual el president de la Generalitat no és capaç de garantir la seva pròpia unitat del govern que presideix. El govern Montilla, avui per avui, no és capaç de garantir la unitat del seu govern per defensar l'Estatut. Fixeu-vos, si les institucions no són capaces de tenir unitat en si mateixes per poder generar una il·lusió col·lectiva i social a aquest repte que és el nou estatut, doncs hem de fer una feina que no fan les pròpies institucions. I en aquest sentit, l'Unió Democràtica és evident que està i que aposta per aquesta unitat en la defensa d'aquest estatut. Em sembla que és prudent i que és oportú recordar una cosa que va succeir fa 4 anys, que és el tacticisme. I en aquest sentit, recordeu que nosaltres hem denunciat sempre l'excés de tacticisme en l'elaboració de l'Estatut l'any 2006. 2005-2004. Doncs bé, en aquests moments el que hem de demanar des de la Unió Democràtica és que no podem tornar a caure en aquell tacticisme que va presidir l'elaboració de l'Estatut. Seria dolent per Catalunya que els partits polítics i les institucions caiguessin en aquest tacticisme en el qual es va caure per l'elaboració de l'Estatut. Catalunya necessita un govern fort per defensar Catalunya i per defensar l'Estatut. I Catalunya necessita una societat forta, amb lideratges, per defensar l'Estatut i per defensar Catalunya. I en aquest sentit, l'actual tripartit, l'actual govern no ha estat capaç ni de fer una cosa ni de fer l'altra. Més encara quan trobem que, havent pogut passar desapercebuda, hi ha persones que han ostentat i que ostenten de fet responsabilitats importants en el govern de l'Estat, que són catalanes, que es van omplir la boca de defensar Catalunya quan es van presentar les eleccions, que es van omplir la boca de saber triar i dir, escolteu, no patiu, que jo prefereixo i a més apostaré per Catalunya abans d'apostar per altres instruments com són el meu partit, el Partit Socialista Obrer Espanyol, o com són el senyor Zapatero com a president del govern de l'Estat. Estic parlant de la ministra Chacón. És inadmissible que la ministra Chacón faci públic que està d'acord amb la sentència i que a més s'excusa d'un acte unitari en el nostre país per intentar defensar l'Estatut. Hem vist ara que el seu principal interès és defensar la cadira, és defensar el president del govern de l'Estat, el senyor Zapatero, i és defensar el PSOE, que és qui li mana el que ha de fer, i que té una incapacitat manifesta de defensar Catalunya. I que a més aquesta incapacitat manifesta la fa pública i ostenta i fa ostentació d'aquesta condició. Fixeu-vos, la sentència pot generar o pot provocar un efecte interessant, que és que la sentència alimenti els extrems, que alimenti el PP, que és un extrem que avui tenim a Catalunya, que és un dels responsables, que no l'únic, de l'actual sentència de l'Estatut, i també que alimenti a l'altre extrem, que és Esquerra Republicana. I hem de ser molt conscients d'això, i per tant trobar aquell punt d'equilibri que ens permeti ser el que hem estat sempre, un partit polític responsable, un partit polític amb visió de futur i un partit polític amb capacitat de gestionar en el moment actual els interessos de Catalunya. Vull recordar que no només el PP va presentar recurs contra l'Estatut. Va ser el PP, certament, però també va ser el Defensor del Pueblo i també va ser altres comunitats autònomes amb un signe socialista molt identificat. L'any 2003, Pasqual Maragall va intentar projectar al país, a Catalunya i també a l'estat espanyol, que hi havia una alternativa possible al que era Convergència i Unió en aquells moments i al que era el pujolisme. Aquella alternativa al pujolisme i aquella alternativa a Convergència i Unió l'any 2003, projectada en el primer tripartit per part de Pasqual Maragall i amb Esquerra Republicana i Esquerra Verds, avui
una alternativa al pujolisme que es va continuar l'any 2006 amb el segon tripartit. Doncs aquella alternativa de l'any 2003, continuada l'any 2006, del tripartit, avui esdevé un fracàs. Ha fracassat aquella alternativa al pujolisme i a Convergència i Unió que es va construir per intentar atacar a unes persones i a unes forces polítiques i s'ha deixat de defensar Catalunya perquè aquest interès ha primat més durant tots aquests anys que no pas el defensar el nostre país. Per tant, tinguem clar això. I entre ells tinguem clar també que l'únic partit català que ha fet president de la Generalitat de Catalunya a una persona d'un partit que té obediència estatal és Esquerra Republicana, fent president per 2 vegades el senyor Maragall i el senyor Montilla amb partits d'obediència, insisteixo, estatal. I crec també que, com hem dit sempre, la política és responsabilitat. I en aquest sentit una democràtica vol exercir la seva responsabilitat. I en aquests moments, en els que tenim aquesta sentència, el que hem de fer és intentar no estendre el derrotisme en la nostra societat. No és de rebut que es posin de relleu avui o que es facin manifestacions avui mateix d'elements del passat, que no són elements que pertanyen a la memòria històrica. Avui hi ha un dirigent català que fa referència a que la sentència o que aquestes qüestions que estem parlant són o semblen el pacte de guerra de Franco. No és admissible avui aquesta situació. No és admissible. Nosaltres no podem permetre que s'instal·li el derrotisme en la societat catalana per aquesta sentència. I en aquest sentit el que hem de fer és ser capaços de situar la sentència en els seus justos termes. I aquesta sentència situada en els seus justos termes no la podrem situar, no ho podrem fer això fins que no coneguem exactament els termes en què s'ha escrit la sentència. Avui tenim el fall de la sentència. Sabem quins articles són inconstitucionals, han estat declarats inconstitucionals pel Tribunal Constitucional. I sabem aquells articles que són interpretats, que seran interpretats pel Tribunal Constitucional. Però no sabem l'abast ni el per què s'ha declarat inconstitucional, ni tampoc com s'interpretaran aquests articles declarats també parcialment o que es farà una interpretació constitucional. Per tant, jo crec que Catalunya avui no està en l'any 36, ni està l'any 39, ni està l'any 1714. Hi ha partits potser que el que volen és recordar aquest passat perquè hi ha una buidor en el contingut de les seves propostes i que estan instal·lats còmodament en aquest discurs, en aquest tipus de crítica, en aquest tipus d'apel·lació al passat. Però això només és perquè existeix una buidor en el seu contingut que són incapaços d'omplir amb propostes concretes per donar solució als problemes d'avui i als reptes de la nostra societat d'avui. Per tant, deixem-nos d'intentar extendre aquest derrotisme, com us deia abans, en la nostra societat. I finalment, vull acabar desitjant que l'escola d'estiu d'aquest any sigui una escola com totes les que hem tingut fins ara, que hi hagi uns fruits que no només siguin teòrics, que no només siguin dialèctics, sinó que també després cadascú, a partir d'aquest cap de setmana, en el seu àmbit de responsabilitats, tant a nivell personal, com a nivell social, com a nivell institucional o polític, pugui aplicar aquelles coses que avui hem après, que avui hem sentit i que avui ens hem compromès. Aquest és el desig que us faig en el meu comitè de govern i que m'agradaria que presidís l'esperit d'aquests 2 dies de reflexió, d'estudi, d'anàlisi de 2 situacions molt concretes que són molt interessants i crec que tenen una actualitat important per nosaltres. Per tant, jo us he de demanar disculpes perquè jo m'he aixecat i marxaré, però en qualsevol cas, després de la meva intervenció, li passaré la paraula a Francesc Campús com a director de la Fundació INECA perquè us ha de ser unes paraules. Moltes gràcies.